Presidenta Picasso, què estàs fent a la nostra gent? Molt execrable president a Picasso. Un partit del segle XV ha furtat la veu d'un diccionari, clamant l'himne del legionari. Ja tens crossa que recolza el teu colze, que recolza. El patriota visceral és el que més vota, homes valents contra feminazis. Crideu i feu soroll contra la derrota, gota a gota. Més freda serà la derrota. Ai, presidenta Picasso, enviarà la nostra gent. Ai, presidenta Picasso, que el poble ara és molt valent. Com a voltors planegeu nodrir-vos de preses d'una gestió que s'enfanga en la comunitat dels horrors. Tu, comunitat valenciana, el patriota visceral és el que més vota, homes valents contra feminazis. És injust prendre'ns el pèl, ves-hi, corre a font calent. Ai, presidenta Picasso, enviarà la nostra gent. Ai, presidenta Picasso, que el poble ara és molt valent. Si en Alacant, Castelló, València no tens ni mica de decència, gavines i voltors ens omplen de pudor. Un cadàver gestionant la incompetència, no hi ha paciència. El patriota normal és el que més vota, homes valents contra feminazis. Crideu i feu soroll contra la derrota, gota a gota. Més dura serà